Avui hem tingut una sortida de sol molt fotogènica a bona part del país, per exemple, des de Palamós. També a Bellpuig, aquests núvols alts i mitjans han deixat una sortida de sol força vermellosa, o, per exemple, també des de Collsuspina, aquests núvols que al llarg del matí han anat marxant d'oest cap a est i que, de fet, han donat lloc a un migdia bastant assolellat a bona part del Principat. De fet, això veurem millor la successió d'imatges al satèl·lit meteosat. Per una banda, aquests núvols que han anat marxant d'oest cap a est durant el matí i, com dèiem, a la tarda, això sí, han crescut nuvolades a la meitat est i també a molts punts de la meitat nord del país que han deixat el cel més ennuvolat i fins i tot algun petit ruixat. Al llarg de les properes hores precisament parlarem de la probabilitat que puguin caure alguns ruixats, sobretot al sector central del litoral, especialment de matinada i fins a primeres hores del matí. Serien, però, ruixats d'intensitat feble, aïllats i minsos que afectarien aquest sector però que ràpidament marxarien mar endins. De fet, a bona part del país el matí serà assolellat i tindrem una matinada, això sí, no tan fresca, amb una temperatura mínima que tendirà a pujar una mica i encara amb restes de tramuntana i de mestral al sud del país. De cara a la tarda, el temps es mantindrà força tranquil i assolellat, amb el creixement d'alguns núvols d'evolució a l'àrea del Pirineu, i encara, això sí, amb la presència d'alguns intervals de núvols baixos que deixaran el cel fins i tot a estones molt ennuvolat al sud de la Costa Brava i també al nord del litoral central. A la resta del país, com dèiem, força sol, amb una temperatura màxima que tendirà a pujar i, per tant, amb un ambient que serà més càlid durant les hores centrals del dia, amb màximes que, per exemple, ja s'acostaran als 30 graus, especialment a les zones de l'interior. De cara a les properes jornades parlarem d'un diumenge marcat bàsicament pel sol, això sí, amb el creixement d'algunes nuvolades a l'àrea del Pirineu que fins i tot no es descarta que puguin arribar a deixar 4 gotes o algun petit ruixat. De fet, dilluns el temps es mantindrà sense massa canvis, però de cara a dimarts les nuvolades i els ruixats aniran a més a bona part del país i la temperatura a partir de llavors tendirà a recular una mica. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.